En l'última setmana debatim si Ontinyent s'ha convertit en la capital comercial de la comarca i voltants, però avui volem llançar una segona qüestió. És el carrer Martínez Valls la millor via per fer compres de la ciutat? Per contra, quines característiques presenta aquesta via per haver-se consolidat com l'artèria comercial de la ciutat? Què opinen els nostres veïns? Tot això i molt més en l'Ontinyent en viu d'aquesta setmana. Sí, la verdad es que aquí encuentras de todo. De todo y pues y la gente también se ha volcado mucho para acá. Crec que sí, perquè quasi totes les botigues i els comerços ara estan confluint en este carrer. És una llàstima perquè s'ha perdut el carrer Major, però esto ja és el carrer comercial. Sí. Cada vegada n'hi ha més tendes, més facilitats per als peatons. Perquè esta és el centre del poble. Hoy en dia és el centre del poble. Totes les tendes, la majoria estan concentrades en este carrer. Crec que per això la gent s'apropa sempre així per a fer les seues compres. En els últims anys, els comerços i serveis d'Ontinyent han anat desapareixent del carrer Major i gran part de l'activitat comercial ha anat creixent i traslladant-se a altres punts de la ciutat, principalment fora dels barris històrics. En aquest sentit, el carrer Martínez Valls s'ha anat consolidant com el nou carrer Major amb una oferta de comerços i serveis molt variada. Però quina oferta podem trobar? D'altra banda, és millor concentrar l'activitat comercial en un punt concret o, per contra, és millor dispersar-la? Yo creo que sí sería de que alguna otra calle le abran para el comercio, que a lo mejor algunas cosas que no hay aquí pues lo puedan poner y saber que si no encuentras aquí pues encuentras en la otra calle. Yo creo que sí, ni hay de todo, ni hay menjar, ni hay para hacerte tapes, ni hay roba. Yo creo que este carrer lo tiene todo. Porque está muy bien porque toda la gente confluye en el mateix carrer, pero le lleven mucha afluencia a muchas zonas, como por ejemplo el carrer Major, que abans sí que hi havia molt de comerç allà i ara allò s'ha quedat mort. Dóna un poc de llàstima al carrer Major perquè és molt bonic i té la seva història, vull dir, i antes sí que era l'artèria principal, però una volta que es desplaça allà a un altre lloc, no sé, perquè és difícil tornar a agafar la via antiga. És millor concentrar-la tota en una misma calle, perquè la gent que viene de fuera va a esa calle i compra tot lo que... de todo, i de l'altra manera tiene que ir por todos sitios. Les tintes concentrades serveix tant pels del poble com pels de fora del poble, que ho tenim tot localitzat. Sí, per exemple, estan fent les voreres amples, però no deixa de ser un carrer molt transitat, mentre que el carrer Major, per exemple, pues, al ser peatonal, jo crec que igual donaria un poc més de, no sé, de llibertat per poder caminar més, de manera més àmplia. Amb el voltant d'uns 80 comerços entre serveis i comerços, que podem trobar des d'alimentació, salut, roba, complements o perruqueries, entre altres, és evident que aquest carrer s'ha consolidat com l'artèria comercial d'Ontinyent.